El Baix Llobregat és una comarca extensa, però prou homogènia com perquè els municipis que la conformen puguin treballar en polítiques comunes. El Consell Comarcal hi contribueix de manera important i encara ho farà més a partir d'ara amb la creació de l'Observatori Comarcal. Fins ara el Consell elaborava un informe mensual i un anuari sobre dades d'ocupació a la comarca. Ara extendrà aquests estudis a d'altres àmbits, amb dades demogràfiques, de joventut i d'igualtat, que serveixin d'eina als ajuntaments per elaborar els seus projectes de manera més precisa. El nou ens s'ha presentat avui als representants municipals. L'Observatori Comarcal del Baix Llobregat s'ha de convertir en una eina d'anàlisi generadora de coneixement i d'utilitat per donar suport al disseny i l'execució de polítiques públiques més eficaces, tot donant una visió integral i alhora transversal del teixit social de la comarca. L'Observatori, que s'ha presentat a la seu del Consell Comarcal a Sant Feliu de Llobregat, és fruit de tot un procés de reflexió estratègica que implica totes les administracions locals del Baix Llobregat. Això ens dona un coneixement de la realitat molt més proper i això permet aplicar mesures des d'un punt de vista de polítiques municipals, etc., amb un coneixement de la realitat millor i, per tant, amb una garantia d'èxit més elevada. I permet també estudiar en el temps l'evolució d'aquestes dades. El nou Observatori Comarcal és l'extensió natural de l'Observatori Permanent del Mercat de Treball del Baix Llobregat, que ha significat, des de la seva entrada en funcionament, una eina essencial pel coneixement de la comarca i l'aplicació de polítiques d'ocupació als municipis. Aquesta experiència de l'Observatori del Mercat de Treball ens ha fet pensar que el mateix que estem fent amb les dades relatives a ocupació es podria fer també amb altres dades de contingut sociològic i que també donen informació i permeten establir polítiques públiques referides a joventut, a habitatge, a qüestions d'igualtat, etc. Tot plegat es convertirà en una eina fonamental i en una font d'informació permanent i actualitzada perquè els diferents actors locals, sobretot els ajuntaments, puguin concretar també les seves polítiques d'àmbit social. Des de fa molt de temps, i eines com aquestes ho corroboren, doncs veiem que treballar en equip, que treballar com a territori més enllà de l'àmbit municipal, doncs afavoreix, en aquest cas concretament, el desenvolupament local molt més. I el Consell Comarcal doncs, és un gran aliat de cara a oferir-nos eines que ens permetin aquestes polítiques territorials. L'Observatori amplia d'aquesta manera el seu àmbit d'estudi i farà especial incidència en la població més jove, les dones i els fluxos demogràfics. Tota la informació que reculli i elabori l'Observatori Comarcal es farà arribar de forma mensual, trimestral i anual. Farem probablement igual, utilitzant al màxim tot el que són noves tecnologies, és a dir, la pàgina web, a partir de la qual doncs, es poden consultar totes aquestes dades que, evidentment, són realitzades, treballades públicament i es fa perquè tinguin una utilitat pública i, per tant, a l'abast de tothom. El Consell Comarcal vol d'aquesta manera optimitzar al màxim els seus recursos, aprofitant les comissions de treball que ja existeixen i les dades que els diferents ajuntaments els facin arribar.